La cinquena onada està tocant de ple a les Terres de l'Ebre, amb 27 brots actius i la pressió hospitalària en augment. Si dilluns se celebrava que no hi havia cap pacient ingressat a l'UCI, ara per ara n'hi ha dos, un de 35 anys i l'altre de 48 anys. Cap dels dos estava vacunat. Pel que fa a les hospitalitzacions en planta, hi ha 5 persones a l'Hospital Verge de la Cinta i 2 a l'Hospital de la Santa Creu, d'edats compreses entre els 35 i els 67 anys. Aquestes dades s'han fet públiques aquest dijous en una roda de premsa telemàtica conjunta entre la delegació del Govern, Salut, Mossos d'Esquadra i Protecció Civil. Pel que fa a l'índex de vacunació, els percentatges a les Terres de l'Ebre són superiors que a la resta del país, amb un 61% de la població amb la primera dosi administrada i un 52% amb la pauta completa. Continua fent aquesta crida a la població a que tan aviat tingui l'oportunitat es vacuni. Tant més sent conscients que ens trobem en una situació que tampoc no ajuda i és que tenim molt poca disponibilitat de dosi per administrar primeres dosis. A nivell assistencial, els professionals, ho deia abans el delegat, estan dedicats a i ficaran tot el que estigui a les seues mans, però en aquest moment el tema de vacunes és per una manca de dosi que tenim. Per la seva banda, els Mossos d'Esquadra intensificaran el patrullatge i la presència policial a la via pública als llocs susceptibles de concentracions. També faran tasques de prevenció i evitar aglomeracions i reforçaran la coordinació amb les policies locals. També hem preparat un dispositiu específic per fer respectar el toc de queda del Tebre. El delegat del Govern, Albert Salvador, ha demanat que, tot i la fatiga pandèmica i l'esgotament de les onades anteriors, cal prioritzar una maduresa col·lectiva per davant de les necessitats de lleure individuals. Al final, quan hem de triar entre salut i oci, no poden haver-hi dubtes. Hem de decantar-nos cap a la salut sempre. Per tant, sí que voldria també remarcar este aspecte de que al final estem a una cinquena onada i això no és literatura, sinó que això al final és gent que acaba als hospitals, que acaba a les UCIs o que acaba encara en casos més greus. Des de Protecció Civil s'ha apel·lat a la responsabilitat dels ciutadans i s'ha demanat reduir els contactes socials.